continua d'aquesta manera. Us esteu estimant i el pare opinarà que l'estar aquí no us ha servit per fer salut i fins potser no aprovarà la idea que va tenir la mare de comprar aquest castell. Això no, Margarida! Esclar! Al matí, a la piscina. A la tarda, jugar a futbol o muntar cavalls. I a la nit, llevar-vos per veure el fantasma i fer-li tota mena de malifetes. Avui mateix ha estat tan divertit! Sí, ja ho sé. No m'agrada que li poseu entrebancs perquè caigui. És que anava vestit de guerrer i amb tanta ferramenta. Ha estat com si tota la bateria de la cuina caigués a l'hora. Bum! Deixeu-lo tranquil. Ell és un fantasma i fa totes les coses que fan els fantasmes. Encara que avui sí que m'ha molestat en veure aquelles petjades de color sang damunt del rajol. Sí, però n'hi ha de dos colors. Amagar-li la pintura vermella també és una malifeta i aquesta l'has fet tu, Margarida. No he tingut més remei. Tots els que estaven al servei del castell tremolaven de por. Els he hagut de prometre que no passaria més. Avui sí que no tindré més remei que parlar-hi. Margarida, tu te n'adeus alguna vegada? Sí, de vegades se m'apareix el mirall. D'altres comença a tossir amb un tossec ronc. I tu què fas? Doncs bé, el dia que estava constipat, jo te'l crido i li deixo unes pastilles damunt d'un tamboret. I és tanco el dormitori. Oh, per què te n'anaves? Veure, no els hi podia donar la mà perquè només era dins el mirall. A més, ell hauria hagut de dir-me moltes gràcies i jo desitjar-li que es posés bo. I era molt tard per fer compliments. A nosaltres això del mirall encara no ens ho ha fet. Bé, nenes, a dormir. La mare ja fa estona que hi és. Bona nit. Bona nit.